Dos guàrdies civils destinats a l'Afganistan i el seu intèrpret han estat assassinats aquesta matinada a la base de Kala, a Nau, on feien feina. El govern central assegura que es tracta d'un atemptat terrorista premeditat. Precisament demà, un equip de militars de Balears partiran cap al país asiàtic per desenvolupar la mateixa tasca, formar l'exèrcit afgà. Faran el relleu a d'altres soldats que hi ha. Els guàrdies civils José María Galera i Lorenzo Bravo van arribar-hi al març i estava previst que tornessin el 22 de setembre. L'autor de l'assassinat ha estat un conductor que ha mort a mans d'agents espanyols després de perpetrar l'atemptat. Els talibans han reivindicat l'acte, però el Ministeri de l'Interior es mostra prudent. No le puedo decir si estaban o no los talibanes detrás. Lo que es evidente es que se trata de un atentado premeditado. Es decir, que quien disparó sabía perfectamente lo que estaba haciendo y, por tanto, se trata de un atentado terrorista. ¿Quién lo ordenó? Eso espero que lo podamos saber y comunicárselo próximamente.